Bon dia, soc Paco Arnal, soc el president de la cooperativa de del Poble i estem començant ara a fer la molturació de les olives d'enguany. La cooperativa antiga se va desfer per diversos motius. Ne varen fer una nova per als anys 90, no teníem màquines encara per molturar olives ni res, i des de fa cosa de 5 o 6 anys compràrem unes màquines noves i estem ara molturant olives d'ací, de Serra, de la Serra Calderona. Enguany la campanya, de moment va de categoria, n'hi ha molta quantitat d'olives, de molta qualitat, no n'hi ha gest de mosca picant les olives i com has començat molt pront la campanya, les olives estan tirant a verdes i l'oli està eixint de molta qualitat. Des que tenim així en este poble les màquines, per al poble mantenir la tradició de tornar a fer l'oli en este poble, perquè antes no se feia així, ens ve de categoria per recuperar els camps i al mateix temps al medi ambient i pel parc natural ens dona més espai perquè els incendis no avancen i n'hi ha 100 camps nets. Gràcies a l'esforç de tots els membres de la cooperativa hem recuperat, tinguent així les màquines, el fer l'oli en el poble.